aquí? Sí? Bé, bon vespre. Me sentiu, Gràcies per acompanyar-nos, som molts. Estem encantats, molt contents de que hi hagi tanta expectació i tantes ganes. Gràcies per acompanyar-nos en aquest recorregut que farem durant 4 setmanes per la història de l'evolució de l'alimentació a Mallorca. I ho farem de la millor manera possible. I això és guiats per Toni Tugores i de la mà de Toni Riera Melis, d'en Pep Beguer, que és per aquí, i de Caterina Gelabert, que també és per aquí. Gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos. I volia agrair a en Toni, que no és el primer cicle que fem junts, i sé que no serà el darrer. Insistiré, perquè és un gust fer feina amb tu. Gràcies, Toni, per les hores, per la feinada, per l'emoció i per rigor en què ho fas tot. Gràcies, de veres. I volia agrair a la Margarida Barceló del Centre de Professorat, que sempre ens donen suport a totes les nostres propostes i concedeixen aquestes hores de formació permanent per al professorat. Bé, li passo la paraula en segona a ella. Gràcies. No importa? I ho diré jo. Mireu. Ja vos diré, és que teniu, és que vos heu inscrit per hores de formació permanent del professorat que heu de pensar assignar a l'entrada i que podeu faltar a una de les 4 conferències. D'acord? I ara sí, Toni Tugores. Gràcies. Jo seré molt breu, simplement donar-vos les gràcies a tots els que heu vingut i donar les gràcies, és un honor poder tenir en nosaltres no només el conferenciant d'avui, que és un fet extraordinari, en Toni Riera Melis, però també en Pep Beguer i en Caterina Gelabert, que no els coneixíem a dins d'aquest món i estic segur que se lluiran de bon de veres i res més, espero que a més de passar-vos-ho bé vos resulti interessant tot el que se dirà aquí, que segur que ho serà i molt. Ara donaré la paraula a en Pep, a en Josep Cortés, que farà una breu presentació d'en Toni Riera Melis. Bé, bon vespre. Suposo que molta de gent aquí ja coneixeu Toni, però per si ja es diran 2 paraules sobre ell. Toni Riera Melis va néixer a Sant Llorenç des Cardassar. Després de cursar els estudis primaris a l'escola pública local i tot l'ensenyament secundari al Col·legi Municipal Ramon Llull de Manacor, va estudiar primer Magisteri a l'Escola Normal de Palma i després Història Medieval a la Universitat de Barcelona. Se va llicenciar el 1970 amb una memòria titulada La ciutat de Barcelona i el reino de Mallorca a principios del siglo XIV. Llavors sabeu que saber en castellà. Des d'aleshores ha estat vinculat al Departament d'Història Medieval de l'esmentada universitat i on ha desenvolupat tota la seva activitat docent i investigadora. El 1980 va obtenir una plaça de professor titular i el 1986 de catedràtic d'Història Medieval, càrrec que va ocupar fins a la seva jubilació. Entre 1996 i 2004 va dirigir el Departament d'Història Medieval i des del 2003 al 2008 va coordinar la unitat catalana del Màster Internacional d'Història i Cultura de l'Alimentació. El 1996 va ser elegit membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans i entre 2002 i 2009 en va ocupar el càrrec de vicepresident. Ha orientat la seva tasca investigadora en 4 línies principals. La primera, iniciada el 1970, en la seva memòria de llicenciatura, va tenir un marcat caràcter econòmic i social. Va analitzar la relació del Regne de Mallorca i la Corona d'Aragó al primer quart del segle XIV. Va estudiar els problemes arancelaris provocats per la segregació política de les Illes Balears, els comtats del Rosselló i la Cerdanya i la senyoria de Montpeller de la resta de la Corona d'Aragó. Es va ocupar també del desenvolupament del comerç exterior i de la manufactura tèxtil a Barcelona, Perpinyà i la ciutat de Mallorca, així com del moviment de vaixells al port de Mallorca. Entre 1992 i 2006, la segona línia, va participar en 3 projectes de recerca finançats per la Comunitat Econòmica Europea sobre el càlcul de risc sísmic. Es tractava de substituir els catàlegs sísmics estatals per un únic catàleg europeu.
La seva participació en aquesta línia de recerca va consistir en crear un grup d'historiadors amb l'objectiu de revisar críticament tota la informació acumulada fins aleshores sobre els sismes esdevinguts al Mediterrani nord-occidental durant l'edat mitjana i complementar-la amb informació inèdita obtinguda de la consulta dels nombrosos arxius centrals i locals de Catalunya. La tercera línia de recerca la va iniciar el 1984, arran d'una estada a la Universitat de Bologna, on va fer amistat amb dos col·legis italians, els professors Piero Camporesi i Massimo Montanari, que li descobriren el camp de la nova història de l'alimentació. De tornada a Barcelona, va crear, en Jesús Contreras, el grup de recerca en Història i Antropologia de l'Alimentació, que es va convertir, després de ser reconegut com a d'especial qualitat per la Generalitat de Catalunya, en l'Observatori de l'Alimentació de la Universitat de Barcelona. L'objectiu d'aquesta tercera línia de recerca consisteix en utilitzar l'alimentació per analitzar com va funcionar la societat medieval i estudiar l'alimentació des de diverses perspectives relacionades amb les ciències socials. Dins d'aquest camp ha participat el 1996 en la Histoire de l'Alimentació, la síntesi de referència a escala europea que ha estat traduïda a 5 idiomes. Ha format part, el 2011, del comitè científic que ha editat el Corpus del Patrimoni Culinari Català, el receptari més complet que s'ha fet mai de la cuina tradicional de Catalunya. Ha participat el 2012 en la presentació al Palau de la Generalitat del projecte Cuina Catalana, Patrimoni Immaterial de la Humanitat i ha format part del comitè científic. Des del 2012 dirigeix amb el professor Francesc Soler Parellada la col·lecció 7 portes receptaris històrics de cuina catalana i n'ha prologat els 4 primers volums, que corresponen al període medieval. El llibre del cens oví, 2012, el llibre de parellar de menjar, 2015, el llibre de totes maneres de potatges, 2017, i el llibre del coc, del mestre Robert, 2018. La quarta línia d'investigació és un projecte de recerca de llarga durada que té com a finalitat publicar, en edició crítica, tots els documents generats per la política exterior de Catalunya i de la Corona d'Aragó. Cada volum conté, a més dels documents, extensos estudis introductoris que els situen en el context de les relacions internacionals de l'època, n'analitzen el contingut i n'examinen les conseqüències. Fins al moment ja s'han publicat 2 volums, dirigits pels doctors Manuel Riu i Maria Teresa Ferrer, corresponents als segles X-XII, i està en premsa un tercer, dirigit pels doctors Antoni Riera i Carles Vela, que recull la documentació corresponent al regnat de Jaume I. Actualment és catedràtic emèrit d'Història Medieval de la Universitat de Barcelona, vicepresident de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans, membre de la Societat Catalana d'Estudis Històrics i membre de la Societat Espanyola d'Estudios Medievales. Toni Riera. Si viviu molt d'anys, tindreu una història molt llarga. O sigui que, si jo m'hagués mort als 40 anys, no hagués estat això, però com ja en tens 76, no vos estranyi que hagi fet moltes coses al llarg del temps. Bé, la meva participació en aquest cicle de conferències consistirà en analitzar la importància que les conserves dels aliments van tenir en l'alimentació dels pobles mediterranis, dels quals les Illes Balears formaven part. O sigui que Mallorca va immersa dins d'un món molt més ample, que és el món mediterrani. El període cronològic comprès s'inicia amb el Neolític, el 9500 abans de Crist, i acabarà en la baixa edat mitjana, 1500 després de Crist. És a dir, intento, en una hora, analitzar 12.000 anys d'història, en els quals intentaré veure quin paper van jugar les conserves. D'entrada vos puc dir que les conserves van permetre allargar el temps de consum dels productes estacionals que originàriament eren peribles. Una poma, una taronja, se podreix. Les conserves permeten, evidentment, que duri més temps aquest consum. I una segona cosa molt important, van permetre que poguessin viatjar. Una fruita viatja malament, però una conserva de fruita pot anar a Amèrica i no canvia la seva qualitat. He estructurat la meva intervenció en 3 apartats cronològics de durada decreixent. El primer abastarà des dels inicis del Neolític fins a la caiguda de l'Imperi Romà. El segon contemplarà l'Alta Edat Mitjana, segles IV a XIII.
i el tercer s'ha reservat per la baixa edat mitjana, segles XIV-XV. Comencem, doncs. Del Neolític a la caiguda de l'Imperi Romà. Durant aquell llarg període, el poble mediterrani es van descobrir i perfeccionar diverses tècniques de conservació d'una àmplia gamma d'aliments. Cada una d'aquestes tècniques de conservació va seguir una dinàmica cronològica específica, però totes elles discorriren de forma paral·lela. Primera tècnica, el secat. El secat a l'aire és un mètode de conservació més antic i econòmic que s'ha conegut fins ara, utilitzat per conservar fruites i hortalisses. Consisteix en l'eliminació de l'aigua per tal d'impedir la proliferació de microorganismes i l'actuació d'enzims que puguin provocar la descomposició dels aliments. Inicialment s'obtenia mitjançant el calor del sol, més endavant emprant calor artificial. La dessecació provoca una concentració dels components no solubles en aigua dels aliments, així com una disminució considerable del volum i del pes d'aquests aliments, cosa que n'afavoreix l'emmagatzemament i el transport a més de la conservació. Per la dessecació al sol són necessàries determinades condicions climàtiques. Primer, una atmosfera amb un baix contingut d'aigua, poques pluges, moltes hores de sol, abundància de vent i temperatures mitjanes altes. Els productes a assecar es poden depositar directament a terra o separat de terra mitjançant estores o canyissos. Fins a l'època moderna, les dues fruites assecades principals van ser les panses i les figues seques. Les panses ja apareixen esmentades a finals del segon mil·lenni abans de Crist, com a menjar de viatge dels hebreus, apareixen en el Vell Testament. Van ser conegudes i apreciades a tot l'Orient Mitjà. Fins a l'arribada del sucre, difós pels àrabs a l'Alta Edat Mitjana, les panses i la mel van ser els dos principals edulcorants, cosa que explica el paper important que jugaren les panses a la cuina romana, acreditat per l'únic llibre de cuina que ens ha arribat, que és el de Re Cucinaria de Pici. Pel que fa a les figues seques, la figuera és un arbre originari de l'Àsia sud-occidental. La seva domesticació ja està acreditada arqueològicament a mitjans del segle X abans de Crist, a la vall del Jordà. La planta, a mesura que les migracions humanes la van espargir més enllà de la seva àrea originària, es va diversificar i va generar nombroses variants. Recordeu quantes filles coneixem, vols dir són blanques, vols dir són negres, de la senyora, coll de dama, etc. Moltes d'elles ja venen d'aquesta època antiga. El conreu de la figuera està documentat per primera vegada a Mesopotàmia des del 4000 abans de Crist i a Egipte des del 2400 abans de Crist i a Palestina des del 1500 abans de Crist. A Palestina, les figues seques esdevingueren un aliment molt popular entre els jueus, com ho demostra l'Antic Testament. Cap a 1600 abans de Crist, la figuera arrela a Creta i des de la illa s'expandeix cap a Grècia. El seu fruit, a mitjans del primer mil·lenni abans de Crist, ja gaudia d'un gran prestigi a tot el món hel·lènic, especialment a Atenes, els ciutadans de la qual s'autodenominaven els amics de les filles, el qual vol dir que les apreciaven moltíssim com a valor gastronòmic. Per diversos camins, les figueres es van estendre cap a l'Occident, fins a arribar a la península Ibèrica i a Mallorca. Al darrer terç del segle I, la producció de figues seques, per exemple, s'havia desenvolupat d'una manera molt intensa a Eivissa. Estrabó, per exemple, anhelava la qualitat de les figues seques eivissenques. Durant l'imperi, també va circular per la Mediterrània occidental figues seques de la Bètica, on hi havia autèntiques factories especialitzades. Les figues seques s'obtenien aplanant en la mà els fruits freds i col·locant-los damunt canyissos al sol durant un quant dies, a la darreria de l'estiu o començament de la tardor. Me'n recordo perfectament, al mes de setembre, quan posàvem els canyissos i les traiem. Recordo una cosa interessant, un treball del lot. Si plovia, havien d'entrar els canyissos immediatament, perquè si se banyaven les filles ja no servien. Per tant, tots els del lot corrien cap a casa seva a ajudar a les mares a entregar les filles que estaven dins el corral de les cases. Per tant, me'n recordo perfectament d'aquesta època de la tardor. Després, evidentment, mentre estaven damunt els canyissos, les filles se giraven per garantir una deshidratació homogènia de les dues parts de la filla. Una vegada que les figues seques s'havien obtingut, evidentment d'assecats, se col·locaven a dintre de cistells, concretament, podien ser cistells de fustes, o se col·locaven també a dintre de cistells de ceràmica i circulaven i se venien.
Una altra forma d'empassar-los, com vos deia, era aquesta, no l'han trobada a Mallorca, però sí a Grècia, era embolcar les filles seques en fulles de la mateixa figuera i col·locar els farcellets en recipient tancat de fusta. A l'antiguitat també s'assecaren, com ja s'ha exposat, pomes, peres i prunes. El procés s'iniciava amb el rentat de la fruita per separar la terra adherida. Posteriorment es procedia a tallar la fruita per eliminar els pinyols. Aquesta operació tenia, però, un inconvenient. La superfície de la zona tallada era molt fàcilment atacable pels microorganismes i pels insectes. Els trossos de fruita eren depositats en safates o taules de fusta. El temps de l'exposició al sol havia de ser, però, limitat, ja que si la fruita estava massa temps al sol, esdevenia massa dura i adquiria un color molt fosc. Per evitar aquests inconvenients, quan la fruita havia perdut aproximadament la meitat de la seva humitat, es retirava del sol i es col·locava a l'ombra, amb un indret orejat, on finalitzava el seu procés de secat. Finalment, es col·locava en dipòsit d'exsudació, per uniformar el grau d'humitat. La duració del període d'exsudació variava segons la fruita. Durant aquesta fase, la fruita es removia unes quantes vegades al dia amb unes pales de fruita. Les fruites assecades al sol experimentaven una sobremaduració que es traduïa en una intensificació del color, del sabor i de la fragància. Totes les fruites seques, des de les panses a les pomes, contenen més hidrats de carboni i més minerals que el fruit fresc. La seva alta concentració de sucre actua precisament com un conservant natural i la seva escassa humiditat les manté en bon estat durant un període llarg de temps i les permet efectuar viatges llargs. Segon procediment de conservació, el salat. Amb sal es van conservar en aquesta època el peix, la carn i alguns aliments vegetals com les olives. Es coneixen dos procediments, amb sal i amb salmorra. En el primer cas, en sal, els aliments es posaven en contacte amb sal seca, en un ambient fresc, a fi que per osmosis es provoqués una deshidratació i la sal penetrés a l'interior dels aliments, cosa que impedia que se desenvolupessin qualsevol activitat biològica. El salaó en sal és un sistema de conservació molt antic, als països de clima mediterrani, on es practica des de l'edat del bronze. Aquesta precocitat és deguda a un conjunt de circumstàncies favorables que incrementen la productivitat de les salines, com són l'alta salinitat del món mediterrani, la baixa pluviositat, les moltes hores de sol i unes temperatures mitjanes altes. Els xinesos ja salaren carns i peixos des del tercer mil·lenni abans de Crist i els mesopotamis i els egipcis des del segon mil·lenni. No obstant, van ser els fenicis els que convertiren el peix salat en una autèntica mercaderia i n'espargiren la producció i el consum per tot el Mediterrani fins a la península Ibèrica, establint factories en els indrets de la costa més rics en pesca. Els grecs adoptaren poc després les tècniques de salaó dels fenicis i contribuïren també a generar grans factories, algunes de les quals en el litoral ibèric, com Setsi, Almuñécar, Abdera, Adra, Cartagonova, Cartagena, Gàdir, Cadis, Mazarrón i Àguiles, on es salaren sardines, anxoves, tonyines i barats. Com es salaven els peixos a l'antiguitat? Es va crear aleshores una tècnica que es mantindrà sense canvis importants fins al segle XIV. El procés començava per la neteja i l'extracció de les vísceres del peix, deixant-ne sol, la carn i l'espina dorsal. Es col·locaven els peixos oberts damunt un llit de sal. Se'ls cobria amb una alta capa de sal i es repetia l'operació fins fer-ne una pila d'una alçada determinada. Finalment, damunt la darrera capa de sal de la pila es col·locava una pedra plana d'un pes consistent que actuava com a premsa. Es deixava en repòs unes quantes setmanes i després es deixava orejar a l'ombra i s'envasava tot seguint en recipient de terrissa o de fusta, tot afegint-hi encara més sal. També van salar carn de porc, pernils, espatlles, mitjos animals i animals sencers, que generaren un important comerç entre les àrees de muntanya on se produïen els pernils i les ciutats de la plana on es consumien. A l'època romana van gaudir de gran prestigi el pernil d'alguna regió d'Itàlia i el d'Hispània, com el de la Cerdanya, ben conegut i cotitzat a Roma. Es van salar també carn de bou, cavall i mul. L'únic producte vegetal conservat en sal van ser les olives negres, les diverses tècniques de conservació de les quals han estat descrites per Columella, un agrònom romà. La tècnica principal va consistir en cobrir les olives en sal durant 30 dies, deixant-les secar després i macerar-les en vi o vinagre finalment. Una altra tècnica de conservació de les olives va ser en salmorra.
La salmorra s'obtenia dissolvent sal fins a un punt de saturació, o bé amb aigua de mar reduïda per calor solar. Aquesta segona tècnica de conservació es podia practicar tant en les olives verdes com en les madures. Les verdes es col·locaven en àmfores amb alfàbies, en llavor de llentiscle i fonoll, i es recobrien en salmorra. Una altra tècnica de conservació dels aliments molt més complexa són les fermentacions. Les fermentacions poden ser de dos tipus, alcohòliques i làctiques. Aquest procés de conservació suposa una reducció química de substàncies orgàniques molt complexes que passen a substàncies orgàniques força més simples. Us ho vull explicar. Un midó, en català es diu midó, és una molècula grossa. La fermentació la trencarà i produirà molècules més petites, que seran sucres, les canviarà. Per tant, s'ha de descomposar una molècula grossa i convertir-la en molècules petites que són més solubles i més fàcilment digeribles. L'almidó en si mateix no és digerible pel tubo digestiu humà. La fermentació provoca la formació d'alcohols i d'àcids orgànics a partir dels hidrats de carboni, que es desdoblen per acció microbiana, especialment pels llevats. Què són els llevats? Els llevats són fongs unicel·lulars de la família dels ascomicets que actuen de dues maneres. Amb absència d'oxigen, és a dir, sense oxigen, provoquen la fermentació dels sucres i els transformen en alcohol. En presència d'oxigen, és a dir, l'atmosfera normal, provoquen també l'oxidació de sucre, però no produeixen alcohol, produeixen anhidre carbònic, el gas responsable de l'escalfament global. Els llevats més coneguts a l'antiguitat eren el Saccharomycetus cerevisiae, utilitzat per elaborar la cervesa, que ara veurem a continuació, i també pel pa. Una de les maneres de conservar els aliments també és el pa, una manera per fermentació, però he optat perquè el pa és tan complicat, li he dedicat un llibre sencer al pa, que l'he deixat fora. I he preferit parlar de les coses més poc conegudes, com se feia la cervesa i com se feia el vi. Per tant, com vos deia, aquest Saccharomyces cerevisiae és imprescindible per utilitzar per l'elaboració de la cervesa i per fer que el pa tovi. I els Saccharomyces ellipsoideus, que és una variant de l'anterior utilitzada en la fabricació del vi. Els aliments fermentats es poden emmagatzemar durant períodes llargs, duren molt de temps. La seva conservació és deguda a un procés d'acidificació que impedeix el desenvolupament de bacteris i fins i tot contribueix a eliminar toxines. Durant l'antiguitat, les fermentacions van permetre conservar productes vegetals i animals. Pel que fa als productes vegetals, el principal resultant són dues begudes alcohòliques, a més de vinagres, encurtits i salses. En quant al producte d'origen animal, sobresurten els formatges i els iogurts. Fermentació de cereals, la cervesa. La fermentació dels cereals permet una millor digestió, degut a la reducció d'almidons de sucres que són més solubles i digeribles. De les diverses begudes alcohòliques elaborades en cereals, la més coneguda se'n dubte és la cervesa, elaborada en gran ordi fermentats en aigua. També s'obtenien aleshores altres begudes alcohòliques mitjançant la fermentació d'altres cereals com la civada, el mill i la melca. La major part de les societats antigues del Pròxim Orient ja fabricaven begudes alcohòliques per fermentació. Aquestes begudes alcohòliques s'elaboraven periòdicament en funció de l'estació. El seu consum solia ser modulat, però, per certs convencionalismes socials que tendien a limitar-lo i a vincular-lo a les festivitats dels rites corresponents. Per tant, no se bevien tots els dies, sinó que se bevien en moment de festa. Pel vols del 2100 abans de Crist, diferents documents de Sumer revelen que el ritual sagrat de preparació del consum d'una beguda alcohòlica elaborada amb un cereal fermentat, que la font li diu Sic Caro. És la primera relació escrita que tenim de la cervesa. Els babilonis adoptaren el procés de fabricació de la cervesa dels sumeris. Aquesta babilonis, la cervesa apareix recollida el 1751, nada menys que en el Codi de Hammurabi, on reglamenta en tot detall la fabricació i la comercialització d'aquesta beguda. A Egipte es va elaborar a partir de diversos cereals germinats, especialment de l'ordi. A la vall del Nil, la cervesa va ser una beguda força més barata que el vi, més popular. Grecs i romans van considerar la cervesa com una beguda de poc valor. La consumien pura, sense diluir-la. O bé mesclada amb fruits, especialment en dàtils, o mel, o especiada en canyella. Plini comenta que també se fabricava cervesa a la Gàl·lia i a Hispània. Pel que fa a Hispània, Plini diu que era de tal qualitat la cervesa espanyola que es podia envellir. Orosi
comenta que els numantins, recordeu els famosos numantins, no bevien vi, diu textualment, ja que aquell lloc no produeix vi, sinó un suc de blat de confecció artesana, que el nomenen caèlia, perquè es produeix per escalfament. Efectivament, amb foc inflen els grans de blat humit que després sequen i molen per mesclar-lo tot seguit amb un suc dolç de la fermentació de la mescla, s'anotent una beguda de sabor aspre que produeix la calor de l'ebriedat. Per tant, ens descriu perfectament com els numantins no bevien vi, però bevien cervesa i la sabien fer. Isidor de Sevilla, ja en el segle VII, a les etimologies també cita la caèlia com beguda. Com es fabricava la cervesa? La seva elaboració és un procés extremadament complex, estructurat en 4 fases. Primer de tot, el maltatge, operació que converteix el gra d'ordi en malta. Té com a objectiu activar tots els enzims responsables de la hidròlisi de les substàncies de reserva del gra, és a dir, dels hidrats de carboni i del gluten. Aquest procés transformarà els polisacàrids en monosacàrids, els sucres grossos en sucres petits, i transformarà les proteïnes en pèptids i aminoàcids. Per aconseguir aquests objectius, es macerava el gra en aigua per provocar-ne la germinació. El procés durava de 7 a 10 dies a l'estiu i 15 a l'hivern. Per tant, se podria produir cervesa tot l'any. En aquesta fase, l'acció dels enzims transformarà la pell dura del gra en una massa blana. Un cop produït aquest canvi, es tallava la germinació i l'actuació dels enzims mitjançant la torrefacció dels grans, tot sometent-los a una temperatura seca d'entre 70 i 80 graus. Aquesta operació reduïa sensiblement l'humitat del gra i transformava el midó en sucres solubles. La duració d'aquesta fase influïa d'una manera important en el color i en el gust de la cervesa resultant. Es separava finalment el germen del gra trepitjant o fregant aquests grans. La malta. Es molen el gran de malta, que han estat torrefactats, i es transformen en una mena de sèmola per augmentar la superfície de contacte, que s'introdueix en una infusió d'aigua tèbia. És molt important la qualitat de l'aigua. Com més pura és l'aigua, com menys sals minerals tingui, millor serà la cervesa. Per tant, s'introdueix aquesta malta a dintre d'aquesta aigua tèbia per facilitar la dissolució de tots els components solubles en aigua. Tot seguit es va escalfant lentament la mescla per accelerar l'acció de fragmentació dels compostos químics complexos per part dels enzims hidrolítics. D'aquesta forma es lliuraven tots els sucres fermentats que es convertien en alcohol, així com els pèptids i els aminoàcids que permetien el creixement i el desenvolupament del llevat. El producte obtingut era un most espès que després de filtrar-lo es transvasava el depòsit de fermentació. Fermentació del most. L'acció dels llevats transformava la major part dels sucres que contenia el most en alcohol etílic i en anhidre carbònic. L'acció dels Saccharomyces cerevisiae, del fung, es produïa entre el 8 i el 15 grau de temperatura. La fermentació en realitat era doble, se produïa en 2 fases. En la primera fase, els llevats, en presència de l'oxigen, en contacte amb l'atmosfera, es reproduïen, només es reproduïen, no feien fermentar el contingut, sinó reproduir-se, augmentar. En la segona fase, se les privava del contacte amb l'oxigen, és a dir, se les separava de l'atmosfera. I amb un oxigen escassejant, els llevats s'adaptaven a aquest nou medi anaeròbic, sense oxigen, provocant la vertadera fermentació del most. Només en aquesta segona fase era quan els sucres es transformaven en etanol i anhídrid carbònic, ja que el llevat no té l'energia necessària per la seva fermentació. Un cop conclosa la fermentació, els llevats pugen a la superfície del líquid de la cervesa verda. La segona fermentació. La cervesa verda és transvasada a altres depòsits on es produeix la segona fermentació, provocada pels llevats residuals que havien quedat en la cervesa verda després del seu transvasament. Durava unes poques setmanes i es realitzava en llocs frescos. En aquesta fase acabaven de precipitar els llevats, és a dir, pujaven a dalt i se podien treure, i el material col·loidal, és a dir, les coses que embrutava la cervesa, que era la part baixa, els llevats a damunt i la part baixa, i al mig quedava el líquid totalment transparent. Evidentment, l'arqueologia ha acreditat la fabricació de cervesa a la península Ibèrica durant l'Antiguitat tardana i l'Alta Edat Mitjana. No sé les darreres teories de les Illes Balears, no sé quina és la data que tenim, si la seva fabricació de cervesa, però és probable que sí, però no he trobat les dades si l'època talaiòtica o l'època preromana, la romana sí, se van fer a Mallorca l'elaboració de la cervesa. És curiós que la cervesa és tan complicada de fer, se fes primer que el vi.
la cervesa és anterior en el vi. Hi ha hagut alguna antropòloga americana molt atrevida, evidentment, ja ho dic a to de broma, ella ho deia seriosament d'un congrés, que se preguntava aquesta senyora si la domesticació dels cereals no va ser per fer pa, sinó per beure begudes alcohòliques alegres de la vida, o sigui que va ser prioritari la fabricació de la cervesa i la fabricació del pa. Ho deixo com a apuntar, com una manera de deixar-ho aquí. La fermentació dels sucs de fruita, el vi, capítol important, el del vi. Pel que fa a l'origen del vi, la teoria encara més estesa n'ubica la primera elaboració al sud del Caucas. S'obtenia dels raïms de la vitis vinífera silvestris, que creixia en estat silvestre per aquelles regions. El primer testimoni documental de la qual, d'aquesta variant de planta, daten del Neolític del 9000 abans de Crist. Descobriments arqueològics recents han demostrat que aleshores, a les muntanyes del Zagros, a la frontera entre la Turquia actual i l'Iran, ja s'elaborava vi i s'aromatitzava en resina. S'aromatitzava en resines de distintes plantes. A poc, en aquestes mateixes àrees del Zagro, la vinya va passar de vinya silvestre a vinya domesticada. La vinya necessita, però, de 3 a 5 anys per començar a ser productiva, cosa que va suposar que el seu conreu no va començar fins que aquestes comunitats caucàsiques es poderen sedentaritzar. No se pot produir vi ni cervesa en comunitats nòmades. Les primeres llavors de raïm conreat han estat trobades a Geòrgia i daten pel moment del 100.000 abans de Crist. L'ús d'aquest raïm com a fruita degué generar una beguda dolça procedent del seu suc, obtingut per esclafament dels raïms, que és el most. És a dir, algun raïm se degué esclafar i se van beure i es va provar el gust i era el gust del most. Durant l'edat de bronze i l'edat del ferro, el conreu de la vinya i l'elaboració del vi s'haurien expandit des del Caucas cap a l'Orient fins a Xina, a on xocarà, evidentment, amb les begudes alcohòliques derivades de l'arròs. També se va estendre des del Caucas cap al sud fins a la vall mitjana del Nil i cap a l'oest fins a arribar a la península Ibèrica. A Sumèria, recordeu que els sumèrios van ser els primers que feien cervesa, almenys el que tenim documentat, en el poema de Gilgamesh descriu que Utanapishtim, un rei de Sumèria, després d'un diluvi, va plantar vinyes però no va fer vi. Deixo aquí. Utanapishtim planta vinyes i no fa vi. La beguda alcohòlica, mengen res com a fruita, vull dir, tampoc no és que no sabessin què havien de fer. La beguda alcohòlica va ser descoberta, segons diuen els sumeris, per un heroi. O sigui, els herois eren més importants que els reis. No existien, però eren més importants. Per Gilgamesh. I la va descobrir fora de Mesopotàmia, en el regne del Sol. On era el regne del Sol? No ho han resolt. Per tot hi ha molt de sol, no per Orient. Sol n'hi ha a Mesopotàmia, n'hi ha a l'Iran, n'hi ha a Turquia i n'hi ha a Egipte. En el regne del Sol. La beguda alcohòlica, com vos deia, va tenir molt d'èxit i els hebreus, el Gènesis, expliquen que Noè, després farem una fotografia, expliquen que Noè, després del diluvi universal, va sortir de l'arca, que havia quedat embarrancada a la cima de la muntanya Ararat, exactament al Caucas, a la frontera entre Turquia i l'Iran. I només sortir, el primer que va fer va ser plantar vinyes a les llanures circundants. Va fer vi i el pobre se va enguetar, com sabeu, i ho van trobar sense nu, i el seu fill ho van haver de tapar. Això m'ho explica la Bíblia. Alguns historiadors ultranacionalistes hebreus, que per tot n'hi ha, reivindiquen per Noè la invenció del vi i sostenen que la seva història demostra que el Caucas és la regió originària de la vinya domesticada i del vi i que el seu descobriment i el seu desenvolupament és indissociable del poble hebreu. A Egipte el vi està documentat el 3100 abans de Crist. Els egipcis van ser els primers en descriure amb detall la vinya i la fabricació del vi a les seves pintures funeràries de les tombes dels grans funcionaris. Després també ho veurem. El vi a la vall del Nil era una beguda cara, reservada a la cort, la noblesa i els sacerdots. La beguda de les classes populars era, com ja hem exposat, la cervesa. Entre les èlits, el vi tenia tal prestigi que el van associar a una divinitat particular, Osiris, el déu de la vida després de la mort, i que regia el cicle de la vegetació. S'han trobat àmfores plenes de vi a les tombes d'Abidos. El comerciant de vi egipcis feien escriure en tinta en les gerres l'any, la provenença, el nom del productor i la qualitat del vi. Informació molt útil pel consumidor, però també molt útil pels historiadors del futur. Els egipcis empraven el vi també per cuinar,
i en el procés d'embalsamament per netejar els cadàvers abans i després de la seva esvisceració. L'historiador grec Tucídides va escriure al segle V abans de Crist: els pobles mediterranis començaren a sortir de la barbàrie quan varen aprendre a cultivar l'olivera i la vinya. Fixeu-vos bé, no diu el blat. Diu, els pobles mediterranis van ser salvatges fins que aprengueren a cultivar l'olivera i la vinya. Quan i com va arribar la vinya conreada a Grècia? I degué arribar provinent d'Egipte o de Fenícia via Creta, com també va arribar la figuera. El vi apareix esmentat sovint a la Ilíada i l'Odissea, que van ser redactades com a mínim al segle VIII abans de Crist. Testimoni que permet afirmar que el vi, des del 700 abans de Crist, havia esdevingut una beguda popular a Grècia. Els millors provenien de les illes de Quios i de Lesbos. Es solia beure mesclat amb aigua, cosa que fa pensar que els vins grecs serien d'alta graduació. Els grecs apreciaven tant el vi que li assignaren un patró en el panteó del déus, Dionisos. I li dedicaren la darrera part del banquet, el que se deia el simpòsium, que significava beure en companyia. El simpòsium era conduït per un mestre de cerimònies, el paper del qual consistia més en estimular la conversa entre els participants i en pronunciar llargs discursos. Mentrestant, un esclau anava repartint vi entre les copes dels participants que bevien mentre poguessin controlar els seus gestos. El simpòsium no podia acabar amb gent enllatada. Els simpòsiums havien de beure per ser creatius. Quan començaven a perdre el control, s'havien d'aturar de beure. I, per tant, la copa passava. Mai havien de caure en coses poc elegants, en aquest sentit. El vi era una cosa estimulant de la creativitat, no una llicència per fer desastres. Els fenicis i els grecs expandiren el conreu de la vinya i l'elaboració del vi pel Mediterrani central i occidental, per Sicília, Itàlia, Líbia, Berberia, les Illes Balears, la península Ibèrica, etc. El vi degué arribar a Itàlia continental cap al 200 abans de Crist des de Sicília. El conreu de la vinya va arrelar amb força a l'Itàlia meridional, que els grecs van denominar amb el terme Oenòtria, terra de raïms. Des d'aquestes comarques meridionals, la viticultura se va estendre al conjunt dels territoris conquerits. La romanització va significar la difusió a escala del món mediterrani d'un model agrari que se passava amb explotació de tamany mitjà, les vil·les, amb mà d'obra esclava, en la trilogia mediterrània, blat, vinya i olivera, i en el mercat, treballaven de cara al mercat. No era una agricultura d'autosubsistència tancada. Els vins romans, degut a la seva forta graduació, com els grecs, es bevien rebaixats amb aigua. Els bons vins, que s'empraven també com a ingredient de l'alta cuina romana, com acredita el darrer coquinari atribuït a Apicius. Pel que fa a la península ibèrica, la viticultura i el consum de vi són anteriors a la conquesta romana. No és veritat que la portassin, aquí ja se coneixia. Ara va experimentar, arran de la conquesta romana, un avenç importantíssim en quantitat i qualitat. La producció està demostrada arqueològicament des del segle VI al litoral mediterrani. Els millors vins hispànics a l'època romana, però, es continuaren produint a les zones de la Laietània, al nord de Barcelona, a Tàrraco i a Sagunt. Com s'elaborava el vi a l'antiguitat? Al Caucas, els primers viticultors disposaven d'una cava al costat de la casa, de la qual els únics vestigis arqueològics que ens han arribat consisteixen en un traspols plans plens de grans forats. A la tardor, la família del viticultor portava en grans paners cònics la verema que dipositaven amb un tronc gros d'arbre buidat, on després de trentar-se els peus, el viticultor mateix trepitjava els rems. El most resultant i les pells dels grans eren travessats a unes gerres que s'enterraven fins al coll en aquests forats del traspol, on se deixava reposar per tal que fermentés. Aquesta fermentació era deguda al llevat del Saccharomyces acyloideus, ja esmentat, que existeix sempre a la pell dels rems. La fermentació es produïa, doncs, espontàniament. Els homes no havien de fer res, senzillament trepitjar el rem i posar-lo a dintre d'un recipient. I durava aquesta fermentació primera entre 1 i 5 setmanes, segons les condicions ambientals. Aquesta fermentació produeix anhídrid carbònic, que escapava a través de la capa de peix que flota damunt la superfície del most. A la primavera, el viticultor trafallava el vi d'unes gerres a unes altres gerres, mitjançant unes carabasses buides, que també s'han documentat. Concretament, a dintre de les primeres
allà on havien fermentat quedava una espècie de lloc que es deixava dintre d'aquestes primeres gerres i se tapaven. I a continuació se tapaven també les segones gerres que contenien ja el vi. Les primeres gerres que contenien la mare se convertien en el marc, el que es diu marc de xampany que dèiem avui, que era una cosa que s'emplearia l'any següent per favorir la fermentació del most de l'any següent. Quan arribava el temps de beure, el viticultor desenterrava una o més gerres de la cava, les obria i gaudia de la fragància que desprenien. Convidava els veïns a un banquet en el qual tots provaven el vi nou i li donaven l'opinió. Supos que si el havien convidat li havien dit que era boníssim, no se devien atrevir a dir-li que no era bo, que allò era imbevible. La manera d'elaborar el vi no va experimentar canvis importants al llarg de l'antiguitat, sinó petits avenços i tècnics puntuals. Per exemple, els egipcis trepitjaven el raïm amb un cub d'obra, no dintre d'un tronc buit com ho feien al Caucasos. Per evitar que els trepitjadors rellisquessin, que era un perill que sempre existia encara avui, col·locaven damunt del cub o bé una barra horitzontal fixa o penjaven en el sostre unes cordes i els que la trepitjaven s'agafaven a la barra o les cordes i podien seguir trepitjant sense relliscar. Una altra innovació egípcia va consistir en recollir del cub les pells del raïm, el que se diu la brissa, i col·locar-la dintre d'un sac i exprimir-lo per torsió per treure el most retingut. Aquest most segon era filtrat amb una tela fina i s'afegia al primer most. Els romans esclafaven els raïms en cubs de pedra rebaixada, com alguns rentadors que voltes encara heu vist d'una sola pedra, eren cubs fets dintre de pedra picada. Evidentment, la seva principal aportació dels romans va ser la premsa del vi, la premsa de cabestrant, després la veurem, que se va mantenir sense canvis importants fins a l'edat moderna. Es composava d'una gran billa de fusta que amb el seu pes pressionava una columna de cofins plen de brissa, és a dir, dels grans esclafats, després d'haver-los trepitjat, dotada d'un cabestrany, que era com una espècie de peny, que augmentava la pressió. La columna dels cofins s'envoltava amb una corda per evitar que quan se pressionés no caigués la columna. Amb el primer most i mel s'obtenia el que el deien el mulsum, amb el primer most que era el de més qualitat, que et servia com a aperitiu a la gustatio, la fase inicial del banquet, seria el seu vermut. La fermentació del most es feia en recipient de terrissa, el que es deien dòlia, enterrats fins al coll, al igual que se feia al Caucaso inicialment, en el trespol de les bodegues, que s'empraven també per embellir els vins i per transportar-los. Pel que fa als vins blancs, que eren el de més qualitat, tota la gent volia produir vins blancs. Com a conseqüència d'aquesta sèrie, els romans inventaren una sèrie de tècniques per clarificar els vins rosats. Empraren pols de marbre, blanc d'ou o sang d'algun animal, que precipitava el color, ho deixava al vas i el vi s'aclaria, perquè se venia molt més clar si era clar. Els romans també feren un altre descobriment important. Descobriren les tones, les botes. Les descobriren a Germània al segle I abans de Crist. Per tant, la bota no és un invent mediterrani. L'invent mediterrani és la dòlia, l'àmfora. Les botes, la primera vegada que tenim una descripció de les botes, la trobam en el Debello Gallico de Juli Cèsar, que ell se sorprèn que els gals tinguessin recipient de fusta. No per tenir vi, però tenien recipient de fusta, i descriu que és recipient de fusta. La substitució de les àmfores, les dòlia de terrissa, per les botes de fusta tindria importants conseqüències arqueològiques, ja que mentre els dòlia, quan es deixaven d'emprar, es trencaven i es dipositaven en un indret concret, una espècie de femer de dòlies, on han romàs fins avui i poden ser recollides i analitzades pels arqueòlegs, les botes velles, en canvi, solien ser reciclades, i les que no eren reciclades eren cremat la fusta o s'ha descomposat, en la qual no mos ha arribat, en la qual hem perdut moltíssima d'informació que els dòlia mos proporcionen i que les botes no les tenim. Amb aquesta tecnologia que hem descrit abans, els romans aconseguiren elaborar vins d'altíssima qualitat, que per la seva alta concentració alcohòlica es conservaren bé. Durant l'Alt Imperi, els vins més famosos van ser el famós Falerno, el Cacioblum, l'Albano Sorrentino, de Sorrento, el Blanc de Sorrento, el Mamertino, de Messina, i alguns altres, evidentment. El vin de baixa graduació, per tal d'evitar el seu ràpid avinagrament, es coïen tot reduint-los a 2 terços. Això es deia sapa, o a la meitat, que es deia de fructus, o 1 terç, que es deia carenum.
El de fructus s'emprava sovint per reforçar vins massa lleugers. Tenim, per últim, les maceracions. Maceració consistia en conservar els aliments en líquids antisèptics, com són el vinagre, o en greixos, com l'oli, el llard, o també en mel, no és un greix, una tercera fase. El vinagre és un líquid obtingut a partir de la fermentació acètica del vi, que pel seu alt contingut en àcid acètic impedeix la vida dels microorganismes aeròbics i anaeròbics i deshidrata els aliments. Els productes en general perden, però, el seu gust originari i prenen el gust del vinagre i el de les substàncies aromàtiques que li solen afegir. Tots els envinagrats, que ho sabeu, el primer que tenim és de vinagre, no tant de pepa, sinó de vinagre, immediatament. A l'antiguitat es va emplear el vinagre per conservar hortalisses de fulla, com la col, d'arrels, pastanalles, xiribilles i naps, bulbs, cebes i tiges, espàrrecs, llars i, finalment, bolets i olives. L'oli i el llard tenen la propietat de protegir els aliments que estan submergits de l'acció oxidant de l'aire i, per tant, impedeixen l'arribada d'oxigen i eviten, per tant, la proliferació de microorganismes aeròbics. En l'oli es van conservar alguns peixos, com la tonyina. Es conservaren formatges i olives tant senceres com triturades. Àmfores de tonyina amb oli, tancades en tat de fusta, podien efectuar, a l'època romana, llarguíssims trajectes marítims. El llard, el saïm, que dèiem en mallorquí, es va emprar en canvi per conservar carn de porc, crues o cuinades, depositades en àmfores o alfàbies. Un altre líquid macerant, és la mel, pel seu alt contingut en sucres, per voltant del 75%, que li confereix una marcada qualitat antisèptica. La mel va ser coneguda des de la prehistòria, com ho demostren les pintures rupestres del llevant ibèric. La mel, més cara que el vinagre, que l'oli i que el llard, es va emprar només com a edulcorant i per conservar fruites dolces fresques, com peres, préssecs, pomes, albercots, cireres i filles. Recordeu un fet important, els romans no coneixien el sucre. Els canvis de l'alta edat mitjana. Durant l'alta edat mitjana es va produir la cristianització de l'Europa septentrional, un canvi cultural que va tenir importants conseqüències alimentàries i en el camp de les conserves. Per començar, dos aliments fermentats, el pa i el vi, pel fet d'haver-se convertit en matèria de l'Eucaristia, esdevingueren dos aliments amb un gran valor simbòlic. Recordeu que nosaltres encara hem vist que en el pa no se'l podia tocar, se li feien creu, no se podia posar girat d'alguna manera, se'l besava. Tot això és molt més que un aliment. Realment té tot un prestigi, envolta un prestigi extraordinàriament important, degut a que és la matèria de l'Eucaristia. Evidentment, l'Església, que és molt intel·ligent, va establir una cosa molt diferent, perquè la gent no confongués combregar en berenar, s'abordava una hòstia, que era ben clara, i un pa diferent. El pa mai se va consagrar el pa fermentat, en aquest sentit concret. Per tant, així havia que la gent fos conscient, inclús visualment, sensiblement, que eren dues coses diferents. Una cosa era un sagrament i una altra era un fet biològic, en aquest sentit. La cristianització de les àrees paganes del nord dels Alps va anar acompanyada de la difusió de la vinya i del vi. Si s'havia de dir missa, s'havia de tenir vi, a volta de fulla. Per tant, allà on arribin els cristians i arriben les igleses, hi haurà d'haver vinya, hi hagi o no hi hagi possibilitat. La rendibilitat és el de més, s'ha de produir vi com sigui. En la qual va resultar que és a l'alta edat mitjana, i no a l'època romana, quan el vi esdevé d'una beguda mediterrània amb una beguda europea. Abans de l'edat mitjana, els alemanys no coneixien el vi, o si el coneixien dels romans que les portaven allà. Tàstia de difusió del vi, en la que jugaven un paper importantíssim els monestirs benedictins i des del segle XII ençà els monestirs cistercencs. Els monjos, mitjançant una selecció més atenta de les vinyes i un tractament més curós de la fermentació i de la conservació, aconseguiren vins d'una qualitat creixent, que envelliren bé i se van vendre a bons preus a les ciutats. És interessant recordar una cosa. Una gran excel·lència dels vins francesos, el prestigi dels vins francesos, concretament del de Borgonya, es deuen en els cistercencs. Bernat de Claraval i la seva ordre cistercenca ha fet per la història del vi d'Europa més que moltíssim de famosos savis d'aquella època. Realment, aquests monjos blancs, que tenien una altra cosa important. Eren gent alfabetitzada i quan trobaven una solució important ho posaven per escrit, no se perdien, no transmetien la solució per via oral, que se perdien amb el temps. Ells posaven per escrit, això va funcionar bé, ho posaven per escrit.
Els avenços tècnics més importants de l'alta edat mitjana pel que fa al vi van consistir en el cub de fusta. Ara ho veurem, es trepitjava el vi a dintre d'una espècie de portadores, com les que heu vistes aquí, fins fa molt poc temps. I la substitució del recipient de terrissa per grans botes de fusta. En el monestir les botes són immenses, no sé si heu vist la bodega de Poblet, per exemple, i hi ha petites millores en la premsa de cabestrant. En el camp de la cervesa també es va registrar un avenç important a l'alta edat mitjana, la incorporació del llúpol, Humulus lupulus. De les flors assecades d'aquesta planta se n'obtenia la llupulina, que afavoria l'acció fermentativa dels llevats i aportava un to amarg al sabor de la cervesa, en millorava el perfum, n'estabilitzava l'escuma i en millorava la conservació. El llúpol és una planta trepadora de la família del cànem que ja era coneguda a l'antiguitat. La seva utilització en l'elaboració de la cervesa, segons la teoria actual, es remunten, però, a l'època medieval, en concret a l'època carolíngia, cap a la darreria del segle IX, quan els monjos de l'abadia belga de Lobbes van descobrir que el lúpul millorava la conservació de la cervesa i en facilitava, per tant, el transport. Des de Bèlgica, el descobriment del lúpul es va estendre a la resta d'abadies del nord d'Europa i de les ciutats. Per tant, si els vins deuen molt en els cistercencs, les cerveses de Bèlgica deuen molt també en els monestirs. Hi ha alguna cervesa diu Temple encara avui i, per tant, ha pintat un cartoixet en aquest sentit. Per tant, les deuen molt en els monjos a la història de l'alimentació. Segons una teoria defensada pels belgues, la prioritat les correspon a ells i que correspondria, com vos deia, a la darreria del segle X. Des de Bèlgica, segons aquesta primera teoria, el descobriment s'hauria estès per la vall del Rin i hauria baixat aigües remuntant el riu fins a arribar a Baviera. Segons una altra teoria, també fortament nacionalista, però que avui és molt més acceptada que la primera, probablement aquesta és la segona, la vertadera, la incorporació del llúpol a la cervesa no es va produir a Bèlgica, sinó que es va produir a Baviera, i es va produir molt més tard del que s'havia dit. No s'hauria produït fins a final del segle XI. Una altra cosa important que se va produir també a l'alta edat mitjana. El cristianisme va imposar en els seus creients una alternança de dies de magre i de dies de festa. Totes les festes creen plats. Recordeu que tenim les panades per a Nadal, tenim el tarron per Nadal, les panades per Pasqua. Hi ha un antropòleg que diu si una festa no aconsegueix fer un plat, no arribarà a mai festa. Ha de crear un plat. Per tant, necessàriament ha de crear un plat que s'associa a la festa amb aquest aspecte. La cervesa també se bevia i el vi, al començament que n'hi havia molt poc, se bevia durant les festes, com vos deia. Per tant, hi havia una alternança de dies que se podien fer cessos, que eren estoltes, recordeu, truita de greix, etc., la greixonera de porc, les orelles de porc, etc. Aquests accessos venien 40 dies d'abstinència, a continuació. A les escoles d'avui han guardat això, però han fet una cosa molt interessant. Han agafat totes les coses bones i han oblidat les abstinències. Per tant, la gent fa panellets, fan les coses quan arriben, però no fan les abstinències de la Quaresma. La Quaresma, han començat la Quaresma i ningú se'n dona compte, en aquest sentit. Abans no, abans com vos deia. Què fa aquesta alternància? Aquesta alternància era viscuda d'una manera bastant curiosa folclòricament. Era viscuda a través dels combats de Don Quernal i Doña Quaresma. Aquest Quernal i Doña Quaresma, concretament, estan documentats al segle XI. I com a conseqüència hi ha una lluita entre capons, ànets, oques, xais i porcs, que després d'una llarguíssima lluita derroten a les sardines, les arengades, el congres i les truites de riu. I estableixen que només poden ser consumides, atenció, durant la Quaresma, l'Advent, el divendres de cada setmana i les vespres de la gran festivitat del calendari litúrgic. La victòria és una mica pírrica, perquè són més de 100 dies a l'any en què les sardines reapareixen en el sistema. Per tant, el peix va esdevenir pels cristians l'element del dia d'abstinència. Com a conseqüència, va generar una forta demanda. Aquesta multiplicació dels dies de magre, per tant, van haver de ser traduïts amb un increment de l'oferta de peix, i aquí ja se va produir el primer problema. Mentre la carn es pot produir, el peix, fins molt recentment, no es pot produir. Depèn de la pesca, i la pesca depèn de moltes coses, de bon temps, de mal temps, etc. Per tant, l'oferta de peix mai ha estat sostinguda.
I, per altra part, té un altre inconvenient. Se conserva molt malament. I un tercer inconvenient. Quan es descomposa, les substàncies produïdes són molt més tòxiques que les substàncies produïdes per la descomposició de la carn. Poden ser inclús letals. Com a conseqüència, per poder menjar peix, a l'estiu, per exemple, s'havia de conservar el peix. I el peix que se conservava, evidentment, era el peix salat. Les tècniques de conservació del peix salat van ser les heredades del món romà. Però, a finals del segle XII, van començar a comercialitzar-se al nord dels Alps les arengades salades del Bàltic, que va ser una petita revolució. El saló de congre, sardina, alatxa, verats, truites i llur de riu van aparèixer el dia de destinència a les contrades allunyades del mar i hi van assegurar durant aquest dia la presència de proteïnes animals. Les classes altes preferiren sempre, però, el peix fresc i només se vengueren a consumir peix salat quan no pogueren trobar peix fresc. Les innovacions, ja per acabar, de la baixa edat mitjana. A la baixa edat mitjana es va produir a Europa un seguit d'avenços tècnics que van permetre reduir els costos de les conserves i augmentar-ne alhora la seva qualitat organolèptica. En el camp del secat, la principal innovació va consistir en les filles cuites deshidratades al forn, els forns de filla, pràctiques ben documentades a Ligúria i al Regne de València. A Sant Llorenç, a Posta i Manacor, no tenien forn de filla. Les filles les duíem en el forn de pa, que les esterilitzaven. A més, no les secàvem en el forn, les esterilitzàvem al forn. Es diu un parell d'hores en el forn, un dia no feien pa, per Sant Francesc no feien pa, i el poble feia lo de filla, i posaven les filles al forn. En canvi, a la Ligúria i al Regne de València hi havia forns especialitzats en forn de filla. El principal event va consistir, però, en l'embotat de les arengades. Aquesta sí que és una revolució important. Una tècnica que s'ha relacionat amb un personatge semilegendari, Wilhelm Beukels, oriünd de Zelàndia, avui Holanda, que hauria viscut a la segona meitat del segle XIV, després de la pesta negra. La innovació va consistir en que la manipulació del peix es feia a bord de les mateixes embarcacions de pesca, no en terra ferma. És a dir, aquestes conserves de peix que hem vist abans, les barques pescaven, sortien a terra, les dones agafaven el peix i començaven a conservar-lo. Ara, el peix, com avui, el congelador, se feia a alta mar. El procés, com a l'antiguitat, es feia retirant, mitjançant una incisió, les llanyes, les brànquies, el cor, la sang i les vísceres, que no es llançaven, es guardaven per elaborar una mena de garum, una mena de salsa. El peix, un cop esviscerat, es rentava a la mateixa aigua de mar, però s'hi procurava deixar-li sempre el pàncreas, els enzims del qual feien una predigestió parcial de la carn de les arengades, que esdevenia més tova, adquiria un color grogós i un perfum molt més agradable. Els peixos eren apilats curosament en botes de fusta, en capes, compartides de peix, sal, peix, sal, peix, sal. Recordeu les arengades que heu vistes amb aquelles botes en què tenien la sal. Això se feia a dintre de la barca mateixa. Aquesta combinació d'esviscerament immediat, és a dir, peix fresquíssim esviscerat immediatament, netejat amb aigua de mar, els enzims pancreàtics que predigerien la carn del peix i la sal se va revelar especialment favorable, ja que reduïa el temps de l'operació de conserva, n'incrementava les qualitats organolèptiques de l'arengada i li permetia realitzar llarguíssims viatges. Les exportacions d'arengades salades va contribuir decisivament a la prosperitat econòmica de les ciutats dels Països Baixos i del nord d'Alemanya als segles XIV, XV i XVI. Prensades i depositades en botes de fusta, les arengades del Mar del Nord i del Bàltic penetraren en el mercat mediterrani pel volt del 1400, on competiren en les sardines i el lluç salat del món mediterrani. Els mercaders barcelonins, per exemple, adquirien salaons de peix atlàntic a Sevilla i a Cadis. I una vegada que abastaven el mercat interior de Barcelona i de Catalunya, en reexportaven una part a Gènova i altres ciutats d'Itàlia septentrional. L'arengada salada no va ser l'única conserva de peix que a la baixa edat mitjana va penetrar en el gran circuit del comerç internacional. L'auge de la manufactura, d'aquesta manufactura de la saló del peix, va provocar una fortíssima demanda de sal de qualitat. El principal mercat de la sal va ser Eivissa. Probablement, no vos exigiré, Eivissa devia ser el primer centre productor de tota Europa de sal a la baixa edat mitjana, seguit de Càller, de Llers, a la zona de Provença, i de Setúbal i Bourneuf, a l'Atlàntic.
Les conserves van ser concebudes inicialment com una solució de poc valor gastronòmic. Recordeu que la gent que podia no consumia productes salats, els consumia frescos. Una història de l'alimentació deia: com més negre és el teu pa i com més peix salat menges, més pobre ets. Evidentment, va començar com una solució de fam pels pobres. Els rics no menjaven apenes, excepte un. I això ho hem de recordar. Una conserva va tenir sempre prestigi, encara avui el té, el pernil. El pernil, la gent rica li va agradar. Va ser l'única cosa que realment de conserva que li va agradar. Les arengades no tant, però el pernil sí. El pernil, i com deia un amic meu, també un antropòleg, comentant un programa de ràdio, deia: oh, quina pena que els musulmans no puguin menjar pernil. Diu, el que va sense mengen, si ho mengen els musulmans no el veuríem en el pernil, ho comprarien tot. O sigui, ja està bé que hi hagi un tabú que no puguin menjar pernil. Per tant, el pernil i la xocolata són dues coses que pràcticament a ningú desagraden. O sigui, tenen un èxit i un triomf total en aquest sentit. El que se va produir al baix edat mitjana va ser una cosa molt important, i amb això ja acabo. El que havia començat sent una solució de fam només pels pobres, a canvi d'una sèrie d'innovacions tècniques que milloraren la qualitat, es va convertir en un producte de luxe. I algunes conserves esdevengueren delicatessens caríssimes que se vengueren a tota Europa per la gent rica. Per exemple, sabem, una cosa sorprenent, que en el mercat de París, sabeu on està París, en el nord, es venien guatlles salades de Brindisi. Brindisi està al sud d'Itàlia. Doncs aquestes guatlles eren conegudes i tenien fama gastronòmica i la gent rica les comprava i devien ser caríssimes en aquest sentit. Per tant, les sardines, determinades sardines, determinades arengades, també se convertiren d'aliment de fam en aliment de luxe i se convertiren en denominació d'origen. Tot aquest prestigi va anar acompanyat amb una identificació de la producció a un lloc determinat. I en aquest punt també van ser importantíssims els formatges. Concretament, al segle XV apareixen les primeres denominacions d'origen. Les primeres denominacions d'origen, formatges de tal puesto, de tal altre. Per tant, van aparèixer les denominacions d'origen. Bé, perdoneu que hagi estat tan llarg, però ara voldria mostrar una sèrie d'imatges, si podem. Què és això? Això és una bodega del Caucaso. Vos recordeu que era un trispol que tenia forats. Aquí eren aquests recipients, s'hi posava el vi, realment. Se tapava en terra i, per tant, se conservava. Per tant, aquesta és una excavació del món ararat, precisament. Vos recordeu que Noè va sembrar vinya? Fixeu-vos en Noè. Està sembrant vinya i està fent vi. El pobre l'han de tapar. Molt petita. A veure si la podem augmentar. No, no la podem augmentar. Què veus aquí? Això són parres. I veus els egipcis que cuen el rei. Aquí tenim unes àmfores, després veurem una altra. Trepitjant el vi, veus a dintre d'un cup d'obra, el que havíem dit abans. I les àmfores on s'emmagatzemaven. Recordeu que vos dic que ficaven la brissa a dintre d'un sac i per torsió treien el segon most. Fixeu-vos bé com ho feien, aquest sac. El grets, per no patinar. Veus on tenen les cordes? Una altra solució. Això que veus no és per picar el vi. Això és com un sustentacle que amb aquesta fusta s'aferraven a la fusta i no relliscaven. O sigui, posaven la fusta en terra, que té un sustentacle, i d'aquesta manera no queden.
Vos recordeu que vos he dit que hi havia salaons que feien peix salat a Gàdiz? Això és les piscines de salar peix de Gàdiz. Això és pel fenicis. Això ni siquiera és el romans, és del fenicis, de l'època fenícia. Uns romans coien reins d'una parra i duien-los amb una portadora. 3 esclaus tropitjant vi a dintre d'un cub d'obra i fixeu-vos com el havia recollit a dintre del recipient de terrissa. Aquests encara estan millor perquè no els dona el sol ni plou. Tenen una espècie de sostre damunt el cub. La premsa famosa. Si es pot dir, si el podem muntar. No, tampoc. La premsa. Fixeu-vos en les parts de la premsa. La billa, la veus aquí, grossa. El que va estrant, una espècie de ton que va apretant. La columna de la brissa, posada aquí, envoltada en cordes. I el most sortia per aquí. Ara veureu unes reconstruccions recents que s'han fetes de premses romanes. Veus aquí la premsa romana? Veus la columna és això d'aquí, la columna de la brissa. Això és la billa i el que va estrant és això. I alguna inclús estava coberta. Fixeu-vos que teníem aquí una espècie de casa en la premsa, el que va estrant, la billa i la columna de la brissa. Els recipients. Això era el recipient de vi, on anava el vi, quan viatjava a dintre de vaixells o quan se col·locava damunt sàrries de cavalls o de muls. Les botes. Primer testimoni arqueològic d'una bota. Fixeu-vos bé com aquí, amb un carro, porten una bota de vi. Aquesta època és l'època romana. Per tant, ja no van àmfores, aquest vi ja circula en bota de fusta. I tenim una altra a dintre de vaixells. Aquesta probablement és d'un sarcòfag, probablement se refereix a la navegació pel Rin de barques de riu que portaven el vi i el portaven en aquestes dues botes dintre una barqueta petita. Això és el llúpol. O sigui, aquest fruit de llúpols, allò que s'assecava i produïa aquestes cides, el perfum, i activava l'escuma de la cervesa. Homenatge en els monjos. Fixeu-vos bé si aquesta ho podem augmentar també, no sé si ho podem, no tampoc. No mos ho augmenten en el meu ordenador, ho sé fer augmentar, però aquí no veig que no. Sí. Fixeu-vos bé, treu vi i el prova. O sigui, fixeu-vos que té les claus de la bodega. No tothom té accés a la bodega. Només el bodeguer té les claus. Això no és cap cosa vist així, però és humorístic. No és humorístic. Això és una miniatura d'una lletra. Acabam ja. El cub de fusta. Un altre cub de fusta més gros. Fixeu-vos bé, aquest tampoc no podem augmentar, un cub grandíssim de fusta. Aquella dona hi va posant la barema, aquell home el pitja i veus com el most surt per la part de baix. I el gran Wilhelm Beukel, l'home que va inventar aquelles sardines que s'embotaven a bord. Evidentment, això és posterior, perquè això és un gravat del segle XVI. I aquí ell se'l representa, fixeu-vos bé, en les naus que anaven a pescar arengades, les llàvies de les arengades, les botes de fusta, que ja les embotaven dintre de la barca, com veus, i ell, aquí posat, i diu, evidentment, mort l'any 1397. O sigui, degué existir, però probablement no va ser ell que va inventar això. Això s'inventa
col·lectivament, no individualment. I per tant, que hagi estat tan llarg, però aquí posem fi a la vostra intervenció i si hi ha preguntes, totes les que vulgueu. Gràcies, Toni, per deixar que puguem conèixer aquesta part tan interessant i important de la nostra història. I ara és el moment d'aprofitar que tenim aquí en Toni Riera, si hi ha alguna pregunta. En tots els que som, no pot ser que no n'hi hagi cap. Sí, el que passa és molt posterior, sí, a Don Perigord, realment. I també és importantíssim, però res, no és d'avui. Sí, digues. Segons tinc entès, feien primer vi a Eivissa que a Mallorca, és així? Primer feien vi a Eivissa que a Mallorca. No. Filles seques, primer vi que a Mallorca. I el vi no? El vi no sabem quan... El que sabem és una cosa molt important, que és anterior als romans. O sigui, la vinya no la porten els romans, aquí ja l'havien domesticada, en aquest sentit. Probablement, en el cas d'Eivissa, la domesticació la van fer els cartaginesos, els púnics. I en el cas de Mallorca, evidentment, devia ser Menorca també havien estat els cartaginesos, o probablement per pròpia invenció del propi, d'una millora de la mateixa planta. Concretament, avui hi ha la teoria que va aparèixer simultàniament a diferents zones, no en el mateix temps. Però pot ser perfectament que hi hagi, a una illa, que hi hagi hagut una tècnica autòctona de domesticació de la vinya, evidentment. Per tant, el vi, no és veritat que els romans portin el vi ja en bevíem aquí, van que venguessin els romans. És possible que les guerres públiques, una de les maneres de cobrar els forers balears eren vi? Això també és una altra cosa, que també és una pena que estem tan tard i que hàgim creat tant de temps. Una altra cosa molt important és guerra i vi. Guerra i vi. El vi ha estat empleat sempre per activar els guerrers. O sigui que totes les soldades de soldats mercenaris impliquen quantitats importants de carn i de vi, en aquest sentit. Per tant, una relació que heu de tenir sempre és, almenys ara ja no, ara també, no tant però també, la idea d'alcohol i guerra van molt units, realment. Per tant, sí, la pregunta seria contesta sí. Sí. No. La mel donava gust dolç, per tant, en aquest sentit, no. La mel, l'únic que feia era que, si ficaves una cosa dintre de la mel, l'oxigen de l'aire no hi arribava i no se podria. Per tant, tenia l'inconvenient, com el cas del vinagre, que oferia el gust a la cosa. Per tant, només s'hi podien conservar en mel productes dolços. Per tant, fruites. I especialment fruites d'alta qualitat. Cireres, peres, pomes, etc. Els barcots se ficaven dintre de mel. És exactament el mateix, però ja no hi havia el sucre. Els ous se conservaven en greix, no? Ous? No tenim testimoni. Dels ous n'hi havia tants, que no van intentar mai conservar els ous, en aquest sentit, o no en saberen. No he trobat cap mena de recurs per conservar els ous. Per tant, era una cosa estacional, d'ou n'hi havia sempre, però recordeu que tenim un moment que les gallines tornen a l'olla i fan ous d'una manera que ara vendrà, és el mes de març. Que d'aquí ve la crema de Sant Josep, perquè, curiosament, els senyors feudals cobraven els censos amb ous i s'havien invadit d'ous, tothom les duia ous. I per tant, ja no sabien què fer amb els ous i s'inventaren de tot, fins un postre, evidentment, que no és medieval. Però, bueno, recordeu que el dia de Sant Josep, crema de Sant Josep, molt nacionalista també, en aquest sentit. Per tant, mos va bé els medievalistes recordar, bé, recordeu que això és medieval, recordeu que això és medieval. Per tant, els ous no he trobat cap cosa de conservar els ous, evidentment. També he de dir que tenien gastronòmicament poc interès els ous. No era una cosa que fos molt, com la carn que tenia molt apreciada, no era un producte molt qualificat, un aliment molt qualificat.
Per exemple, no sabem quan se fa la truita, que és una autèntica meravella. Això de trencar un ou, batar-lo i coure-lo junt, etc. No han sabut. Hi ha teories i teories. De totes maneres, no sembla que sigui molt antic, realment. En els llibres de cuina medievals no han trobat cap recepta de truita. M'estic referint a la truita, no a la truita de riu, a la truita. No han trobat ni una sola recepta de truita, ni una. El llibre del Coc, 1495, publicat, editat, no hi ha cap recepta de truita, de cap mena. Sí. Fort. Fort. Ah, sí, secat. Sí. Sí, de fet, eren una cosa intermitja entre el fruit i la pansa. Intermitja. O sigui, que eren renys penjats, secats, tenien encara una mica d'aigua, en canvi la pansa ja no en tenia gens. Les gualdes, aquelles que he parlat de París. Sí. Salades. Eren gualles salades. S'havien de dessalar, evidentment, com els bacallà notos, deixant-los. Sí, se feia escabetxo. Ah, sí. L'escabetxo no n'he parlat, perquè l'escabetxo és una solució gairebé musulmana. I són els musulmans que ja coneixien, l'escabetxo ja el coneixien els grecs, de totes maneres, però els musulmans hi afegiren llorer, hi afegiren perfums i convertiren una cosa que era una cosa de pobre també una mica ja en luxe. L'escabetxo àrab ja és una mica de luxe. No n'he parlat per això, sí, però se feien vinagre, evidentment, i se conservaven peixos, se conservaven amb escabetxo o amb vinagrat, en aquest sentit. Però sí, ja se coneixia. Bé, si vos pareix, donam per tancada aquesta primera conferència. Gràcies, Toni Riera, de veres, hem passat un gustet. Gràcies. I mos trobam divendres que ve amb tots vosaltres aquí a les 7 i serà quan la Caterina Gelabert mos xerrarà de l'impacte dels productes del nou món a la nostra cuina. Gràcies, salut i cultura.